Soc Tono Vizcaíno Esteban, soc historiador i arqueòleg. Em dedico professionalment a la gestió del patrimoni, a treballs que tenen que veure amb la memòria col·lectiva i el patrimoni. I la meva línia d'especialitat a nivell d'investigació és l'arqueologia pública, que és una vessant de l'arqueologia que el que busca és entendre les relacions entre l'arqueologia i la societat, és a dir, com la societat interactua amb el passat i amb la seva petjada material, és a dir, el patrimoni. El projecte SPQ Renau està en procés de desenvolupament. Serà un llibre, el que passa és que ara mateix està en procés d'escriptura. De moment no n'hi ha una data concreta d'eixida, però en principi 2020 serà la data oficial de publicació. I mentrestant jo publiqué setmanalment en una web que es diu la web de Piedra una sèrie de posts que tenen relació amb el cas de Roma, però també en altres casos, no? De com el passat s'utilitza en el present, com està present en la cultura de masses o en els mitjans de comunicació, i ahir vaig posant algunes pildoretes de les coses que he anat recompilant durant aquest projecte. Tracta de conèixer quins són els imaginaris contemporanis que existeixen sobre l'antiga Roma en la ciutat de Roma d'avui en dia, és a dir, com els romans del segle XXI entenen i utilitzen el passat romà en múltiples objectius. Vinculada a la web de Piedra, tinc un compte d'Instagram que es diu Piedra també, i el que faig és anar pujant cada dos o tres dies referents que jo vaig trobant per el carrer que parlen precisament de l'ús del passat en el present. És a dir, a la millor passes per al costat d'una fruiteria que té, o una perruqueria que té el nom Afrodita, jo li faig la foto, la puja i explica el possible motiu de per què aquest establiment porta aquest nom. I també el que faig és convidar a la gent a que faci les seues recerques, no? Que quan vaig a per el carrer també obriga els ulls, se posi les ulleres etnogràfiques d'alguna manera i trobi aquests referents i els envia per a jo publicar-los. No? És interessant fer això, mirant les perspectives, però la meva visió és exactament de què està passant en Roma. Hi ha una qüestió de partida, i és que l'arqueologia, almenys en el context europeu, és una arqueologia, o sigui, una manera d'entendre l'arqueologia molt centrada en els objectes, no? En tipologies, en cronologies, en descripcions, mentre que en altres territoris com en Amèrica l'arqueologia i l'antropologia estan molt més connectades. Aleshores, així, quan has d'abordar temes com per exemple l'ús del passat en el present, que és el que jo faig en els meus projectes, l'arqueologia que ens han ensenyat no ens dona les ferramentes per a poder abordar-ho. Aleshores, recurrim a l'antropologia que ens dona aquestes metodologies i aquestes ferramentes que sí que són útils. Aleshores, jo plantejo la pregunta de què fa un arqueòleg com tu en una metodologia com aquesta, perquè almenys en aquest context europeu i especialment en el context espanyol no és tan habitual que des de l'arqueologia es busquen aquestes metodologies antropològiques per a una investigació suposadament arqueològica com és aquesta. L'Acadèmia d'Espanya en Roma el que fa és tots els anys fa una convocatòria de beques de recerca i de creació artística que estan obertes a gent de tota Espanya, també de Llatinoamèrica i en general gent que puga defendre's en espanyol. Aleshores obrin una convocatòria en la qual les persones apliquen una sèrie de propostes i n'hi ha un procés de selecció que és molt llarg i complex. I aleshores al final trien unes 20 persones, cadascuna d'una disciplina diferent. En l'acadèmia n'hi ha des de pintors, escultors, a poetes, historiadors de l'art i puntualment també arqueòlegs, com en el meu cas. Compartim espai i desenvolupem els nostres projectes. Aleshores és una experiència molt enriquidora perquè el que fa és posar-te en contacte amb gent molt diferent a tu, però que hi ha moltes coses en comú i a banda conèixer la ciutat de Roma de primera mà, que és un privilegi, clar. Jo vaig estar a Roma en total 7 mesos, des de gener fins a juliol de 2019. Des del punt de vista de la recerca, el que vaig fer és, jo primer feia una sèrie de recorreguts sistemàtics per la ciutat, buscant aquestes referències al passat, és a dir, jo recorria els carrers buscant els noms dels carrers, els noms de les tendes. Es tractava de veure quins són els referents sobre el passat romà que s'utilitzen en l'espai públic. Feia uns recorreguts sistemàtics, com dic, que anava documentant a través de fotografia i a través d'una sèrie de gravacions sobre idees que m'anaven venint. Tot això després ho volcava en un plànol per a veure aquesta distribució, aquesta dispersió de referents, per a veure si en determinades zones predominava un tipus de referent concret, en altres tal, i a partir d'ahí anar construint quin és el discurs que es fa sobre el passat en la ciutat. I al final empapar-se un poc de la vida de Roma, que al final esta recerca el que pretén és veure com la societat romana interactua amb el seu passat. Aleshores, per a fer-ho és fonamental
impregnar-se d'aquesta vida, no? Conèixer ben, de ben a prop com viuen els romans i quins són els seus imaginaris, la seva manera de ser, etc. Qüestions de consum, que és un dels aspectes més divertits de... Evidentment, en Roma, donada la monumentalitat de les restes arqueològiques, allí el passat fa acte de presència constantment. De moltes maneres, no? Estan els noms de les tendes, estan en l'art urbà, estan els productes de supermercat i fins i tot, fins fa no molt de temps, n'hi hagueren coses un poc qüestionables des d'un punt de vista estètic, com per exemple la lloba capitolina, que és el símbol per antonomàsia de la ciutat. Fins als anys 60-70 n'hi havia en una de les collines de Roma una gàbia en un llop viu com a símbol de la ciutat, no? Perquè és una mostra de fins a quin punt els símbols identitaris acaben esdevenint una cosa tan, tan poderosa que arriben al punt de posar un animal viu i que fins i tot van afegir després una àguila, que també és un símbol de l'antiga Roma, al costat en una altra gàbia, no? Entonces, és molt interessant tractar de veure d'on venen els imaginaris que es construeixen sobre l'antiguitat. I com és una mirada, que, o sigui, és un imaginari que ha de ser internacional, és a dir, que s'ha de reconèixer, qualsevol persona que vinga de qualsevol part del món ha d'arribar i reconèixer aquest imaginari, n'hi ha com una sèrie de motors d'imatges que són molt potents, com per exemple el cinema. En el cas de Roma, tot el gènere peplum de cinema dels anys 50 i 60 que se feia a Itàlia ha construït una imatge molt concreta sobre el món romà, sobretot el tema de les famílies imperials, la corrupció, les intrigues, tot això està molt present. Però en èpoques més recents el que ha marcat el punt d'inflexió és la pel·lícula Gladiator. De fet, en la ciutat, ja sigui en tendes de souvenirs o en tendes de roba i demés, és molt fàcil trobar-se en la màscara que porta el protagonista de Gladiator com a símbol en aquests espais, no? Aleshores, és molt interessant veure com el cinema és un dels motors principals de generació d'imaginaris sobre l'antiguitat. Aprofitant també que estem presentant el projecte SPQR Now, com en altres projectes en publicació que he desenvolupat de manera individual o en grup prèviament, un d'ells és este, que està molt relacionat amb el tema que tractarem avui. És una publicació que és part de la meva tesi doctoral, A la recerca dels orígens, i que parla un poc d'aquest tema, de com el passat s'utilitza en el present, però en aquest cas centrat en el com s'utilitza el passat dels ibers en el País Valencià, és a dir, com a nivell polític, a nivell identitari, a nivell econòmic, fan acte de presència als ibers en la nostra realitat. Altres projectes en els quals he col·laborat, per exemple, és el barri que vam imaginar, que és una mena de guia al barri de Sant Marcel·lí a través de l'òptica de l'experiència veïnal del barri. Un altre exemple de publicació en la qual he col·laborat és Receptaria Extraviat, que és un estudi etnogastronòmic sobre la cuina desapareguda o la cuina oblidada de l'Horta Nord de València. Tots aquests llibres es podeu trobar, de fet, així en la biblioteca del Museu Valencià d'Etnologia. Estan disponibles per a consultar-los.